joc. Carai, quantes coses. Es deuen haver portat molt bé. Uf, quina feinada. No donem l'abast. Ja hem començat a rebre les primeres cartes per correu electrònic i encara ens en queden un munt per llegir. Recordeu que si ja teniu la vostra carta a punt, ens la podeu enviar per correu electrònic mitjançant l'adreça reis@olot.cat i així podrem començar a preparar alguns dels vostres regals. Ah, i si encara no sabeu què demanar, cap problema, no patiu. Recordeu, a més, que aquest any, tant a dins com a fora del campament, podreu trobar aquestes bústies màgiques on hi podreu dipositar les vostres cartes. Vinga, vinga, cartera, anem per feina!